Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts. Un matí més a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem al Bon Dia Tarragona en aquest matí de dijous, després de repassar l'actualitat informativa del matí, és el temps de l'entrevista. Avui per conversar amb la doctora Marta Serrano, doctora en Història, professora de la Universitat Rovira i Virgili, perquè ella és una experta en l'època medieval i avui volem parlar de Santa Tecla, del 700 aniversari. Recordem que, en fi, des de les passades festes de Santa Tecla i fins i tot abans s'estan fent tota una sèrie d'activitats per recordar, per commemorar l'arribada del braç de Santa Tecla a la nostra ciutat. I la doctora Serrano és una experta en aquesta època i, a més, prepara un parell d'activitats molt interessants per aquests primers dies del mes de novembre. Doctora Serrano, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Comencem parlant d'aquestes activitats perquè han previst, a través de la Biblioteca Pública de Tarragona, recordem que això és una iniciativa de la Biblioteca, la doctora Serrano pronunciarà una xerrada el dia 3 de novembre i després farà una visita guiada el dia 13 a la catedral. De manera molt sintètica, la xerrada i la visita, en què consisteixen? Bé, s'han previst dues activitats, com dius, totalment diferents. La primera serà tipus conferència i en aquesta conferència el que tinc previst explicar és una mica no només la importància que va tenir l'arribada de les relíquies de Tecla a la ciutat, sinó quina significació va tenir, no només a nivell devocional, sinó també aquesta rentabilitat, si és possible fer servir aquest terme, perquè quan parlem de devoció i fer sentir la paraula rentabilitat, potser molta gent no ho entendrà, però sí que tant el govern municipal com la ciutadania, com també sobretot els arquebisbes, van utilitzar aquestes relíquies en molts sentits, no? Llavors el que jo vull explicar en la primera conferència és precisament això, quin ressò polític, perquè aquí a la ciutat hi havia un govern bicèfal, és a dir, hi havia dos poders molt importants, més un emergent, que era el Consell de la Ciutat, que anava progressivament agafant més poder, i llavors, doncs, de quina manera les relíquies en realitat servien en aquests poders per diríem, afirmar la seva prioritat dins d'aquest joc de poders, no? I l'arcabisbe ho va fer molt bé. I llavors el que vull explicar és precisament això, no? I després farà vostè de guia, no?, per una ruta, per una visita a la catedral, per descobrir, d'alguna manera, quins racons o quins secrets del temple. Sí, no només això, és a dir, jo estic en un projecte de recerca, bueno, en diferents, però formo part d'un equip internacional i molt transversal, que es diu Temple, i des de fa ja alguns anys estem treballant una sèrie de persones que no només són de Tarragona, sinó que és interuniversitari també, i estem fent moltes aproximacions a la catedral diferents. I llavors, jo el que em plantejo en aquesta sortida és donar a conèixer a la ciutadania tots els avenços que hem fet a nivell d'investigació, perquè no sé si ho sabeu, però en l'àmbit universitari tenim una sèrie d'ítems que hem de complir els professors, que es publica en revistes d'impacte, sobretot internacionals, i llavors el problema que ens trobem és que les nostres recerques no arriben a la ciutadania, arriben a l'àmbit acadèmic, no?, als especialistes. Hi haurà molts diàlegs, com s'ha pogut veure també en aquest 700 aniversari, que s'ha pogut veure que hi ha diferents interpretacions i que hi ha historiadors que no coincidim amb la lectura dels objectes i dels nostres estudis. Això en realitat és bo, no hem de pensar que la nostra disciplina no és bona perquè no estem d'acord. De fet, els jutges mateixos tampoc no, a l'hora de decidir, doncs també tenen diferents criteris, i llavors jo crec que és bo que la gent vegi que la nostra disciplina és una disciplina viva, que hi ha interpretacions diferents, i llavors en aquesta sortida el que vull fer és, primer, mostrar a nivell oral el que aquestes últimes recerques del nostre equip han anat fent sobre el procés constructiu de la catedral i els diferents espais que la componen, sempre d'àmbit medieval, que després sortiran en un llibre que tenim previst que surti a principis del proper any, abans de l'estiu, i llavors apropar la ciutadania, això, aquestes recerques que des de fa 4 o 5 anys estem duent a terme, però que no ha arribat a la ciutadania perquè ens veiem obligats pel tema d'acreditacions i del sistema universitari, no només català, sinó també espanyol, que també estem immersos i que veritablement suposa un problema perquè treballem sobre la nostra ciutat i els últims que s'assabenten d'aquestes novetats són els nostres veïns. En tot cas, el 700 aniversari està sent una bona excusa, no?, per fer més pedagogia, per arribar més al
públic en general, i en aquest sentit doncs, la xerrada de la doctora Serrano i aquesta visita a la catedral del dia 13 de novembre, i que per cert organitza la Biblioteca Pública, ho dic perquè la gent que ens estigui escoltant i veient, que si volen més informació s'han d'adreçar a la Biblioteca Pública i allà es podran inscriure en aquesta visita, doncs això, activitats com aquesta ajuden a divulgar. I precisament per això també l'hem convidat al programa, perquè d'alguna manera, en fi, ens explica com era aquella Tarragona del 1321, no? Com era la Tarragona de fa 700 anys, com la podem descriure per totes les fonts històriques que vostès han pogut esbrinar? Doncs mira, era una ciutat mitjana, no era una grandíssima ciutat, dinàmica, òbviament, tenia un port que era important, però sobretot els ports més adequats era el de Salou, per un tema dels vents predominants, que és el llevant, i llavors això també explica, en el meu parer, per què les relíquies no arriben a Tarragona directament, sinó que arriben a Salou i després van a Constantí. Explicarem per què van a Constantí, que això en realitat és una, també té a veure amb els arcabisbes. Era una ciutat, doncs això, molt dinàmica, amb molta població, ja hi havia, ja no hi havia hi havia el call jueu des de feia algun temps, no hi havia massa població musulmana, ja ho sabeu, i el que és més interessant és que teníem un urbanisme que no expliquem moltes vegades, la gent va a la part alta i sempre va cap a la catedral i després només visita el que són els recintes romans, i en realitat tota aquesta part alta que nosaltres tenim avui és una fossilització de la Tarragona medieval, i això no s'explica tampoc, no? I llavors, com ha donat a conèixer doncs, el Gerardo Boto, que és l'IP del nostre projecte, Tarragona, veritablement, on s'implanta quan venen els cristians a la nostra ciutat i s'estableixen per restaurar la catedral, la seu metropolitana, que és el que no hi va haver una conquesta de lluita i llavors es va guanyar la ciutat. Era una ciutat que realment no hi vivia gairebé ningú, i llavors quan ja hi ha un contingent de població suficient per poder defendre-la i per poder assentar-se allà població és quan s'assenten, i llavors a la segona terrassa, no, on està el recinte provincial, en realitat no hi ha res i s'estableixen els nous carrers que són els que veiem avui, no? És una ciutat de la qual, la del 1350, podem imaginar només visitant la part alta, no? I una altra cosa que és molt important és el que et comentava, aquests dos poders que es divideixen, no? I que ja des del primer moment en què s'assenta la població cristiana, al 1129, hi ha dos grans poders, que serà el prínceps de Tarragona, que serà Robert Bordet, l'arcabisbe, i això generarà una sèrie de conflictes que no només tindrà ressò amb una sèrie d'assassinats, perquè aquí hi ha molta, hi ha sang i fetge, si volem també podem parlar, però a més hi haurà una claríssima manifestació visual a través de l'arquitectura, no? I llavors visitar Tarragona des d'aquest punt de vista també és molt interessant, perquè clar, ens adonem que l'arquitectura és una manifestació de poder, ja estem parlant a finals del segle XII i també del XIII i aquesta, del XIV. I aquesta arquitectura medieval on la podem veure? Perquè segurament vostè com a doctora especialitzada en aquesta època històrica patirà allò que la Tarragona medieval és la gran desconeguda, no? Sí. Per la gent d'aquí i per la gent de fora, perquè l'època romana d'alguna manera ho ha acaparat tot. On podem veure aquesta Tarragona medieval? Doncs mira, a tot arreu. O sigui, és que el que passa que, clar, la gent quan ve a Tarragona espera trobar Roma. I llavors, clar, és el que se li anuncia i el que espera veure. I la Tarragona medieval no pot competir. També és veritat que estem fent un gran esforç, i també des de l'Ajuntament he de dir que tot això està canviant, eh? I per tant, a veure, aquesta crítica hem de matitzar-la, perquè ara les coses han canviat, no? Vam tenir un projecte de recercaixa que amb això crec que vam fer una gran tasca, i sobretot l'Ajuntament doncs al final té una sèrie de documentació en la qual expliquem això, no? La plaça del Rei, el que és interessant és que sobretot aquests espais de poder en realitat reutilitzen espais romans, no només, però sobretot espais romans, no? I per tant la plaça del Rei, el que seria l'antiga audiència, serien dos espais molt importants, però sobretot el que és la catedral. Penseu que quan nosaltres defensem que quan s'estableix o quan es planifica la catedral de Tarragona, quan es planifica, no quan s'acaba, però quan es planifica, és l'edifici més gran en el terç nord peninsular. El claustre que tenim és el claustre més gran de tota Europa. Ens guanya per un metre, si no recordo malament, Monreale, però és que penseu que tenim
una catedral d'unes dimensions que per aquell moment eren colossals, no? I això té a veure no només amb aquesta lluita de poder a la pròpia ciutat, sinó també amb els grans monestirs cistercencs que s'estan construint, que són Santes Creus i Poblet, que són uns edificis molt importants, però clar, no són catedrals, i després la lluita de Tarragona per recuperar el ser metropolitana i primada de les Espanyes, envers Toledo. Llavors, tot això s'ha de tenir clar, s'ha d'entendre aquest context per poder saber que realment Tarragona és una ciutat excepcional. En l'edat mitjana és una ciutat molt excepcional. Mitjana, però a nivell de poders, a nivell de conflictes, a nivell arquitectònic, és una ciutat que és molt interessant. I això moltes vegades no ho explico. Clar, doncs per això es tracta d'explicar-ho en programes com aquest i en general en conferències, en xerrades o en visites com les que estem anunciant. I en aquest context de ciutat tan potent per l'època, com és o què se sap de l'arribada de la relíquia de Santa Tecla a la catedral de Tarragona? Perquè ve de Constantí, ja ho ha dit, no? Entra a la península per Salou, de Salou a Constantí. No. Ve a la península cap a Barcelona, perquè el rei no està aquí, llavors demana a Gualba, al bisbe, a l'arcabisbe. Per tant, arriba a Barcelona. Arriba primer a Barcelona. Després a Salou. Després arriba a Salou per mar i després per terra. Clar, òbviament, arriba a Constantí. I de Constantí volant, a Tarragona. No ho fa, sí. I llavors, les dades que tenim ja són del 16 i del 18. I llavors, clar, no tenim notícies del moment que ens expliquin com va ser aquesta arribada. Però probablement el que ens expliquen aquestes fonts més tardanes deuen ser bastant similars al que realment va succeir. D'això en parlarem i, de fet, crec que al llarg de les conferències, jo és que no vaig poder assistir a totes perquè vaig estar en un congrés a Aguilar de Campó i em vaig perdre algun dia, no? Però va ser una professió excepcional. Jo crec que va ser de les més importants del moment, molt més que no pas la professora del trasllat de relíquies de Santa Eulàlia, jo ho sento pels de Barcelona, però aquí a Tarragona vam tenir realment una festivitat molt potent. Les fonts ens indiquen que hi havia tanta gent que quan la relíquia arribava a Tarragona, dins de la catedral, encara hi havia gent a Constantí que no havia partit de la quantitat de gent que hi havia. Hi va participar no només els prohoms de la ciutat, va participar el rei, Jaume II, òbviament, perquè és el que va afavorir aquesta arribada. El seu paper no va ser econòmic, va ser de gestió, podríem dir, perquè va ser qui va escriure al rei d'Armènia perquè li donés aquestes relíquies, que el rei d'Armènia va acceptar, però quedant-se al polze. El rei d'Armènia va dir, ui, vale, doy la relíquia, però jo me quedo un trocito, i llavors no tenim el polze perquè se'l va quedar ell. I va arribar també aquí el seu successor, qui seria el futur rei, Alfons es deia, l'infant Alfons, l'arcabisbe, i llavors ja hi ha una jerarquització social que manifesta molt bé aquesta jerarquia real, però també aquesta necessitat de vinentesa per arribar les relíquies a la ciutat, la catedral de la qual estava advocada amb una santa de la que no tenien relíquies, que és una cosa que ens pot sorprendre, però Marc Sureda, que és un dels membres d'aquest equip en el qual participo, doncs ja ha posat també de manifest que no és tan estrany, no? que moltes catedrals o moltes esglésies poden estar advocades amb un sant o amb una santa de la qual o del qual no tenen relíquies, i això no ha de sobtar. Però clar, aquí a Tarragona feia mal. I això té a veure també... I això se soluciona el 1321. Més que res perquè, perdó, no sé si m'estic allargant molt, però més que res perquè Jaume II va amputar part del territori de l'arxidiòcesi de Tarragona per probablement voler facilitar que el seu fill, Joan, tingués, que tenia carrera eclesiàstica, pogués ser bisbe de Saragossa. I suposadament, o és un criteri que ja va dir Javier Faci, que després altres autors hem estat d'acord, per voler ressarcir a la diòcesi, doncs va participar molt activament per la concessió d'aquesta relíquia, perquè, clar, treure't un territori prou important com és el que després va formar la diòcesi de Saragossa, l'arxidiòcesi de Saragossa, aquí m'imagino que no devia d'agradar massa, no? Estem divulgant la Tarragona medieval, és un dels papers, una de les feines que està fent aquest any la doctora Marta Serrano. Més enllà d'aquestes activitats, aquesta xerrada divulgativa a la biblioteca i la visita del dia 13 de novembre a la catedral, tenen previst fer més coses? Li han encarregat o li han convidat a participar durant aquests propers mesos de commemoració
a continuar divulgant aquesta època medieval de la ciutat? Doncs sí, clar que sí, i nosaltres estem aquí per fer-ho, perquè volem reivindicar la Tarragona medieval, que és el que en el meu cas doncs m'interessa. Volia dir que la visita que farem a la catedral no només serà explicar una mica aquesta vessant, diríem, constructiva, sinó que també anirem en tots els indrets on hi ha representacions de Tecla, de Santa Tecla, medievals, no? Llavors parlarem també una miqueta sobre quines representacions hi ha i quina finalitat tenen, perquè totes les imatges no només són devocionals, també tenen doncs una altra raó que va més enllà que el fet de creure en aquesta santa, no? I estar sota la seva advocació, no? Aquesta vessant política també la veurem a Molt la bé. Catedral. Doncs Marta Serrano, doctora en Història, professora de la Universitat Rovira i Virgili, gràcies per divulgar-nos també, fer-nos un tastet d'aquesta divulgació de Santa Tecla i de la Tarragona medieval. Gràcies per acompanyar-nos aquest matí al programa i que vagi molt bé. Fins a la vosaltres. Propera. Gràcies a Marta Serrano, com dèiem, doctora en Història, una de les persones que està divulgant aquesta època medieval de la ciutat tan interessant en el context del 700 aniversari de la commemoració de l'arribada del braç de Santa Tecla a Tarragona. Ella ha estat avui la convidada al Bon Dia Tarragona.